El Departament de Justícia ha dipositat al cementiri de Miravet un centenar de restes òssies de combatents de la Batalla de l'Ebre no identificats. Aquestes restes es van recuperar fa 3 anys de la fossa de les Pernafeites al mateix municipi. Els ossos són de joves entre 20 i 35 anys, però les anàlisis d'ADN i antropològiques no han permès identificar-los. Malgrat no haver pogut identificar per ADN doncs, la seva procedència o la seva filiació, sí que hem volgut doncs, donar-los un espai on les famílies doncs, puguin, si més no, saber que aquelles persones que van lluitar a la Batalla de l'Ebre doncs, pot ser que siguin aquí, en tot cas, ajudar-los a tancar el dol. Prèviament, Ciuró també ha visitat la fossa de Santa Magdalena de Móra d'Ebre, on acabaran les exhumacions en unes 2 setmanes. Allí s'hi han recuperat fins a 177 cossos de combatents. En l'acte d'entrega de les restes, la consellera de Justícia també ha anunciat que molt possiblement avançaran les tasques per retirar el monument franquista de Tortosa. Estem treballant perquè poder-la inclús avançar. Estem fent les cates i això de moment sembla que ens permet que potser podríem avançar un parell de setmanetes en la retirada del monument. Com els he dit abans, vull dir, aquí no necessitem cap monument erigit des del feixisme i sufragat pel feixisme. Aquí tenim el riu que va donar nom a la batalla, tenim les muntanyes que van veure la barbàrie i no necessitem cap altre element que ens recordi aquells fets. Per tant, retirarem el monument dintre del termini previst i intentarem avançar-ho si això és possible. El govern tenia previst començar el desmuntatge del monument el 18 de juliol, el dia en què es compleixen 85 anys del cop d'estat franquista.